En tenis, Carles Moyà i Àlex Corretja jugaran i reeditaran avui cap vespre la final de la Legends Cup. Moyà defensarà el títol de l'any passat després d'imposar-se ahir al suec Thomas Enqvist al Super Tie Break, 7-6, 2-6 i 10-4. El dia abans, Moyà s'havia desfet també de Marc Filipoussis. Corretja, per part seva, es va imposar el xilè Fernando González, també en 3-7, i abans havia guanyat a Tim Henman. Aquesta és la tercera edició de la Legends Cup. La primera la va guanyar Corretja i la segona Carles Moyà. Avui serà un final de desempat.